a totes i a totes, benvingudes a la gala de la Lliga Championship i de la Lliga Trial. Com bé sabeu, una lliga que premia la constància, els que heu estat corrents durant molts caps de setmana, moltes curses en el calendari de Xip Groc, així que enhorabona a tots i a totes les premiades. Abans de fer els premis, però, donarem pas a un parell de parlaments. En primer lloc, el Josep Maria Ententes, memòria viva de l'esport i de l'atletisme popular català. Endavant. Gràcies. Bé, una vegada més, gràcies per venir aquí al lliurament dels premis. Quants portem? 25, 26? De 21 a 26, tampoc hi ha tanta diferència. Per tant, doncs, només voldria fer un recordatori del que ha estat al llarg d'aquests 50 anys la cursa a peu, que sembla que ha existit tota la vida, però amb aquest format de córrer homes, dones, la bossa del corredor, nens, nenes, federats, sense federar, xip, sense xip, no existia, no? Llavors, al final dels 70, va començar sobretot amb la marató de Nova York. Hi havia maratons que es feien a nivell de 150 atletes, 156, donant voltes al Central Park. Tot això es va portar al moment més actual. Aquí es va fer la història nostra amb el Ramon Oliu, en Raimon Vancells, el doctor Pujol, que es va començar l'any 1978 a la Marató de Catalunya, que després posteriorment es coneix com la Marató de Barcelona. 156 atletes van acabar a Palafrugell, dues o tres dones per ser la participació i final que van acabar la cursa, i això va arribar a la ciutat de Barcelona. En aquella època els federats eren com ara, és a dir, pràcticament no n'hi havia, i el 80 o 90%, per tant, es corria com està corrent ara, sense cap tipus de vinculació amb cap tipus de federació. Van aparèixer una sèrie de revistes que van ajudar als entrenaments, van ajudar a fer una sèrie de coses. Jo recordo la revista Correu francesa, el Correre italià, el Runner's World, el Running Times, tots aquests, fins que nosaltres mateixos, la Comissió Marató Catalunya, que va ser la que va portar tot aquest tipus de curses, va fer la seva pròpia revista, la revista Marató, que va durar fins al 2018, potser el 2019, tot una pila d'anys. Hi va haver un canvi total, els corredors populars van començar a agafar, posar-se sabatilles semblant a les que tenien els grans campions. Les marques comercials se'n van donar compte i van veure que el negoci no estava amb el Frank Shorter i el Bill Rogers, que guanyaven llavors les maratons, sinó amb tots nosaltres que corríem com podíem. El tema, diguéssim, d'inscripció ha anat evolucionant. Aquí, recordo que ara actualment s'han d'omplir 30 o 32 camps per poder arribar al final i pagar. Però recordo, i aquí l'Andreu és possible, només una anècdota molt fàcil, que és que una de les maratons dels anys 83-84 que sortia i que acabava a l'estadi olímpic de Montjuïc, el segon classificat, un mexicà, Maurilio Castillo, el vam inscriure formalment quan va passar la línia d'arribada. I ara es tanca no sé quan, i llavors aquella vegada el vam tancar quan va passar el segon. Encara va estar a punt de guanyar i va faltar experiència. Bé, aquí a Catalunya es va començar l'any 78, ens vam anar evolucionant, ens va fer una triatló, jo crec que la primera triatló catalana es va fer a Banyoles, van aparèixer les curses en formats de festa major, de maratons de 10 quilòmetres, més tard la de 5 quilòmetres, això va portar una participació altíssima, fins que arribem a aquestes curses que coneixem, els Bombers, la Mercè, el Jean Bouet, Terrassa, Sitges, Granollers, i també caminades, s'incorpora la dona a poc i ve la parada de la Covid. Amb la parada de la Covid tot té una frenada espectacular en aquest sentit, i es torna a intentar fer. La meva dona que... Sí.
Sabeu que no és fàcil, doncs, hi ha una vida familiar, s'ha de tenir una activitat, però en realitat no era la meva dona. I una altra dona, que és interessant que em truqués, sinó que és una persona, dona que està per aquí, i que m'ha dit que està bé, per tant, doncs, de moment, ho deixem aquí, ja continuarem, jo soc el doctor Marc, si no li agrada aquest document o aquesta explicació, doncs en tinc un altre. Per tant, doncs ho farem més tard. Per tant, doncs, Andreu, endavant. Andreu. Hola, hola, hola. Aquest sí. Aquest sí. No s'escolta, Andreu. Andreu, vida, no s'escolta. Ets el Miquel, no? No se sent millor, aquest? Sí. Això és el que es diu el directe. Imagineu-vos si això ens passés amb el xip tot sovint. Perquè al final, quan no funciona un altaveu d'una cursa no passa res, però si no funciona el xip no sé què passa. L'altre dia que veiem no passa igual. Hola, com sentim? Se sent ara o no se sent parlant així? Una vegada fets aquests agraïments, d'alguna forma començarem a la presentació. I l'he començat amb aquest tipus de corrents de vida urbana, perquè realment aquesta és la meva última llei. Les coses passen i per tant no puc parlar només de tecnologia sinó de la meva vida perquè tot s'acaba. I espero que seguir corrent i espero seguir veient-vos, però de moment aquesta és la lliga i jo he decidit tancar. Seguirà el xip, seguirà tot, però jo ja no ho seré. I ara aquí es pregunta un, bueno, farem com a la sèrie. Quan surt una sèrie aquestes a les plataformes sempre diu això és així, i llavors diu, bueno, i 6 mesos abans o 6 anys abans com estava la situació? Doncs ben fet, 60 anys abans què va passar? Efectivament, això és el final d'una etapa i tot va començar fa 60 anys. Ara mateix en 130 curses i 75.000 inscrits. I llavors, que a mi m'agradaria veure que el problema que tinc jo és massa cames setmana treballant, massa nervis i la il·lusió es gasta. I per tant avui crec que és un bon moment per tancar aquesta etapa. Bé, al meu instant vaig veure per primera vegada una classificació d'una cursa. El meu pare em va portar a córrer a Jean Boer, em van inscriure, tenia que fer l'inscripció. En aquella època eren tots federats, perquè no hi havia altra cosa que curses federades, i era el 12 de desembre de 1966. I vaig arribar exactament al mig. El pare, ho has fet molt bé perquè has arribat a la meitat. Efectivament, van córrer 130 i jo vaig fer 66. Vaig clavar exactament on vaig arribar. Això va sortir l'endemà del Mundo Deportiu, o sigui que les classificacions sortien ràpid. És obvi que només donaven els temps dels primers perquè no havia... Però l'any de molt feina, més o menys com alguna cursa que encara està per aquí ben important que també fan les classificacions de l'endemà. O sigui que algunes curses encara no han evolucionat. Doncs aquesta és, diguem, el principi de tot. Seguim. Què passa després d'aquest 65? Doncs segueixo el Barça
corrent cross, no hi havia pistes, amb això estic amb el curs de marea, està identificat aquí. Fèiem 500 i 1.000 metres, mai guanyava res, no havia guanyat mai res. Una parella de és molt dolent, però si fas amics, ho segueix. La tele era blanc i negre i era molt avorrida. Aquesta és la gran avantatge que vaig tenir jo. Que quedar-me a casa a veure la tele era horrorós, i per tant amb això passen més anys. Anem pels anys 70. A la pista, segueix el Barça, a la pista em dedico, no me'n dono compte que el cross no funciona i que em dedico a la pista. Em dedicaré a la pista que almenys correré menys i no descansant, perquè realment no guanyava res. Però de cop em poso a córrer 400 i 800 i veig que començo a guanyar alguna cosa. La tele segueix sent molt avorrida i decideixo seguir entrenant. Tinc 18 anys i començo a estudiar matemàtiques. I aquell és el primer que ha d'arribar on he arribat. Ara venen els 3 anys claus de la meva vida per arribar al Championship que tenim ara. Els 3 anys difícils que m'han portat aquí són l'any 72, el 76 i el 80. El 72 guanyo el Campionat d'Espanya de pista coberta, de 800 i caram, sí, no me parece que seria dolent, però tampoc potser pujar els altres són més dolents que jo. El 76 faig el rècord d'Espanya i vaig a l'Olimpiada. I aquest és el punt alt. I amb això vull aprofitar per fotre's el rotllo definitiu. Vaig a posar-vos el vídeo de la meva cursa als Jocs Olímpics. Bé, doncs anem a comentar aquesta prova. Mira, aquí els tenim. Això és Montreal, 1976, amb una de les eliminatòries de 800. Aquest és Mamede, que era boníssim amb 10.000, amb 1.500, campió també de cross. Aquí tenim aquest tipus que és Joseph no sé què, que aquí. Aquest és el Peter Clemens, és un gran corredor, el Frank Clement volia dir. Després es va passar a marató, va arribar a fer 2 hores 15. I sobretot John Walker, de Nova Zelanda, rècord del món de la milla. I aquí tenim doncs el segon dels trials als Estats Units, Robinson. I aquí tenim mirant a terra, la cursa passaven els 2 primers i s'ha de dir que l'Andreu va ser molt i molt valent demanar allí potser perquè va agafar doncs el cap de la cursa durant una bona estona. Recordem que això és de l'any 76 a Montreal i amb la gent que tenia, Mamede o Walker, veureu com acaba també. Walker era un tipus que el que van córrer amb ells era molt de família, portava el nen, la nena, els avions, la dona els hi donava de menjar, els hi el biberon, tot, i van sortir a batir el rècord del món. Vol dir que tampoc s'ha d'estar tan concentrat com diu una vegada. Aquí veiem l'Andreu agafant el cap de la cursa. Aplaudiments més que merescuts. Clement és el que va de blanc. El nord-americà al costat i John Walker, el negre amb les melenes al vent. Doncs va darrere el ritme que marca l'Andreu. I si no, passeu-me. Per final, segons ell, un error tàctic del mateix Andreu per deixar passar a l'interior el corredor que va de blanc. Això és un error tàctic que ell reconeix, però tot i així, Walker també tampoc va estar massa a la guai. L'Andreu va continuar batallant, lluitant aquí a la recta final. Walker semblava que pel seu rècord de la milla, 1.609 metres, ho tenia bé, però es queda fora també de la semifinal, al igual que l'Andreu. De totes maneres, un aplaudiment per l'Andreu. L'Andreu va tenir el rècord d'Espanya de 800, 3 vegades campió d'Espanya, l'aire lliure, també en pista coberta, no sé quantes de Catalunya, que aquí li podem afegir els 400 metres. Vol dir que
Després es va passar aquí a la primera marató de Barcelona, aquí tenim un dels rècords d'Espanya de Zúrich, al mateix moment que la Carme Valero, que no està entre nosaltres, doncs també feia el de 800 metres, i això de Vallbé, que hauria d'anar, doncs, està ben escrit això? No. No. S'escrivia. Només em deia Andrés i ja em dic Andrés. Bé, aquí tenim, continua. Bueno, aquí pot parlar tant ell com jo. De fet, aquest és el moment, des del punt de vista... O sigui, fixeu que hem ajuntat primer les matemàtiques, després les curses, i aquí és on entra l'Oliu, el Ramon Oliu, que ja ha parlat abans d'ell. El Ramon Oliu és el que jo hem dit el català ideal. Era una persona molt intel·ligent, molt educada, molt emprenedor, i si li preguntaven què pone en tu DNI, diria pasaporte americano. No té que dir què pone en tu DNI. I per tant era un català perfecte. Llavors, aquest senyor venia dels Estats Units, com ha comentat molt bé el Joan Maria, i després del 78 i el 79, que es va fer les maratons, es van fer a Palafrugell, va venir a Barcelona, li van donar permís, la federació li va negar, es va negar a tot la federació perquè deien que no es podia cobrar, que no sé què, que no sé quantos, i llavors ell va buscar un patrocinador informàtic per la cursa, que ningú sabia el que era això. Se'n va anar. A Barcelona només hi havia 2 empreses informàtiques americanes, que ell, diguem que era americà, IBM i Unisys. Va anar a IBM i vas tenir la sort que no el van entendre del que li demanaven, perquè ell el que volia era fer una classificació amb la informàtica, perquè abans es feia amb la cicloestil, que era la forma de tenir una cicloestil a casa si feies coses de cursa sense que et fotés a la garjola la policia, perquè les cicloestils es feien servir per fer paperetes per les manifestacions. Llavors, si justificaves que treballaves per la federació, doncs et podies salvar. Bé, llavors Unisys, que era on treballava jo, es presenta ell i explica el mateix rotllo que va explicar IBM, ningú l'entén res, però el director comercial diu, escolta, aquí tenim un senyor que ha corregut una olimpiada, potser aquest senyor entén una mica el que vostè li vol explicar. I efectivament, aquí entro jo, i llavors és quan s'ajunta la informàtica, l'atletisme més les matemàtiques que ja tenia abans. Per tant, jo diria que aquí tenim les 3 etapes meves amb la informàtica. Del 81 al 95 col·laboro amb la Marató, amb en Ramon Oliu, fem programes xapucetes, tirem de paper pijama, jo crec que el Joan Maria és l'únic que té encara classificacions. Tens classificacions en paper pijama d'aquells anys, dels 80? Aquelles que al costat i aquella trama que podies tallar de paper blanc, un fons blanc, blau, blanc... Bé, venia un motorista del RAC, el fill del Pere Pujol, portava allà uns documents que havien fet els jutges del RAC on te posaven el dorsal i el temps, i allà una persona entrava amb fitxes perforades i anar-li fotent. I després vam anar evolucionant, vam comprar un sistema de cara a la marató de codis de barra que va ser un desastre, i al final, i tot això va ser voluntariat, o sigui, no cobrava res, jo ho passava bé, patia una mica, però bueno, ens sortíem. I llavors el xip, gràcies també a en Josep Maria, que va anar a una reunió de la IMSS i em va explicar uns senyors que han anat allà a explicar no sé què, uns holandesos amb un alemany, el Maitsmeyer, famós Maitsmeyer, i llavors vam dir, home, doncs que vinguin. I van venir. I llavors vam posar el xip i va ser un èxit, i bon, fins aquí hem arribat. Però és que al cap de 2 dies truca un senyor de 7 aigües i diu, això del xip m'interessa molt. I diu la Nuri, la famosa Nuri, que no sé si la coneixerà els que esteu per aquí. I em diu, t'ha trucat un senyor de 7 aigües. Dic, què és això de 7 aigües? Diu, un poble que està a València. Diu, què es volen el xip? Diu, sí, és que no, una cursa molt bona, total. M'explica que en Kenyatta, jo crec que aquí hi ha hagut persones que han anat a córrer 7 aigües, que corren 1.500 persones, que és a l'agost, que no sé què, m'explica un rotllo, i contacto amb els holandesos i em diu, bueno, 300.000 pessetes i anem allà a 7 aigües. I el senyor diu, hosti, 300.000 pessetes, és una ganga, perquè jo vaig pagar-ho amb una empresa de Madrid i va ser un desastre. Llavors, ja tanco el tema. I a més, sense mòbils i sense mails. O sigui, a trucades en telèfon fixe, perquè estem parlant del 95. Al cap d'un mes em truca el senyor de 7 aigües, que es deia Conceso, és un tio excel·lent. Diu, escolta, aquesta gent parla espanyol, no? Dic, no, parlen anglès. Diu, hòstia, aquí al poble no hi ha ningú que parli anglès. Joder, dic, bueno, doncs teniu un problema. Dic, doncs com els índios, a parlar com els índios. I diu, no, m'ha dit l'alcalde que et doni 50.000 pessetes a tu, si vens tu d'intèrprete. No havia cobrat mai, jo. I llavors en aquest moment em prostitueixo i passo a cobrar. I aquí comença, perquè llavors em faig amic dels holandesos, perquè hem estat 2 dies dinant i sopant junts i fotent-nos la palissa tots allà, i ells em van dir, escolta, queda't als equips tu i ves fent curses. Jo, que no tenien cap ganes de fer res, em tiro del 95 al 2000,
caps de setmana, amb un forest core familiar que tenia fotent les catifes a dins, bueno, en fi, patint a tope. Llavors el 2001, que ja la informàtica m'havia abandonat una mica, la nova informàtica, perquè jo estic parlant de l'antiga informàtica, i vaig decidir fer l'empresa. I aquesta és la part de 2001 fins avui. Doncs aquest és una mica el resum. Les meves passions, 60 anys caminant junts, les tres passions, matemàtiques, atletisme i la informàtica. I això és una mica la meva vida. I, per tant, acabo ja amb l'última. Què fareu? Seguiré corrent cursa. Mentre el cos respongui. I em preguntat, per què 102? Bueno, perquè 102 és el meu repte, perquè la família té el rècord de longevitat d'una tieta amb 102 anys. I aquest és el meu objectiu, arribar als 102 anys. Però tinc una cosina que té 80 anys i en plena forma que me'l vol batre ella. Per tant, igual me'l posa encara més difícil. Bé, jo podria afegir que amb el catàleg de serveis del seu món de la prostitució, doncs una vegada vam anar a la Marató de València, quan aquesta es feia el mes de febrer, i vinen els holandesos i em van dir a mi, diu, sempre que vulguem provar una cosa nova en quant a classificacions, tots els canvis que podem fer per bé de l'atleta, diu, nosaltres anem amb l'Andreu Ballbé, perquè ell és el que troba pèls i senyals a tots, perquè quan va venir l'alemany López Mayer a la Federació Catalana, Déu-n'hi-do, va estendre allà una estora i em sembla que ens vam estar una hora i mitja. Després sí, ens en vam anar a Canaleta. No, ens en vam anar a la Barceloneta. Bé, aquesta és la història que ha explicat a l'Andreu Ballbé, que us l'heu de creure o no, però és la seva vida el que ens va portar aquí i que avui estem reunits aquí, i sobretot aquest gran invent que va ser la Lliga, no? Però com m'havia interromput abans, que primer pensava que era la meva dona, després no ho era, doncs l'Andreu va ser olímpic i també volia recordar que li agrada molt el cinema i dintre del cinema la banda musical. Una de les, jo crec que és la que ell interpreta més bé i li agrada més bé, és Carros de Foc. Llavors, amb aquesta pel·lícula que ara ens sortirà, recordem que Carros de Foc va ser una pel·lícula que va guanyar 4 Oscars el 1981, aquesta és la setmana dels Oscars, no de la setmana dels Oscars, però sí la que han presentat les pel·lícules i les han acceptat a Hollywood. Amb aquesta pel·lícula ja, si la recordeu, són els corredors que estan a la platja al començament, i recordaràs, Andreu, que a la platja a aquella època corria un tipus per aquí amb la samarreta del Barça, escocès, que es deia Murray McNaught. Aquest Murray McNaught formava part de l'equip que van anar a buscar com a voluntaris per córrer, que ja veieu els intèrpretes. La història és entre dos sprinters de la Gran Bretanya, l'Arol Abrams amb 100 metres, Eric Liddell amb 400, no eren els favorits per guanyar els Jocs Olímpics del 1924, que és l'any que Pau Nurmi era el rei de correpeu i del Johnny Weissmuller era el millor, i després el millor Tarzan que hi ha hagut en el món de la natació. Doncs aquests van anar a buscar amb aquest equip per fer el tema de la cursa o l'entrenament que fan a la platja. Ell no hi era, perquè llavors estava treballant aquí a Barcelona amb el Buigas, o no sé, un dels d'això, i en la pel·lícula, si la tenim aquí a mà, veurem aquesta interpretació del que a ell sé que li agrada molt, de Carros de Foc, és el nom d'un poema anglès, i que si teniu l'oportunitat de veure-la la podeu recordar, i junt amb els Carros de Foc la tenim? Andreu, nosaltres un petit grup de corredors hem preparat una sorpresa. I llavors has d'obrir el teu correu perquè puguis veure-la aquí.
Bé, doncs mentre es prepara, és una pel·lícula que val la pena veure. Anglesa, el que va posar els diners va ser el que hauria de ser el sogre de la Lady Di, el Fayette, i aquest va posar els diners. La interpretació és realment espectacular. Aquest és un dels nominats, no? És la pel·lícula catalana Sirat, que aquest any anirà a Hollywood, l'Axe, amb el director gallec. I què més us puc dir de Carlos de Fort? Sí? Estudiar de Terrassa. Sí. Bé, escolta'm, menja cues de pansa, Bé, doncs sí, tornem amb aquesta pel·lícula perquè m'agradaria que algun dia es veiés i poguéssim fer un tipus de cinefòrum comentant el que realment va passar i el que realment es veu a la pel·lícula. Hi ha uns petits canvis, al que és la realitat amb els dos corredors. Google Mail. Ara sí. Aquest és? Doncs vinga, aquest és el bo, i si veiem els que interpreten l'Eric Liddell i l'Abrams. La música és d'Evangelis, dels Aphrodite Child, que són de la meva època. Música electrònica. Ara surt aquí una bandereta. Ara li demana que demostris que eres tu. Llavors el que deia, 32, s'han d'omplir 32 camps per inscriure-te en una cursa. Uns quants anys enrere, i us dic que aquest mexicà, el Maurilio Castillo, el vam inscriure quan va passar la línia d'arribada. Aquí, diguéssim, ara, el Google Workspace, el que diu aquí. Ara, sí. Podeu inspirar-vos a les curses si en teniu demà. Me envió uno que lo utilicé. Salía aquí sin el Tiene que por detrás. Ara, veies, molt bé, molt bé. la
Lo echan. No estava preparant, però això és que no sabia ni el del correu, en aquest PC no tenia res del correu. Moltes gràcies, realment em quedo impressionat i no soc de plorar, però hagués pogut plorar una miqueta perquè bueno, és una mica un agraïment i veu que heu valorat això, doncs escolta, contents a tots i que seguirà. Moltes gràcies. Això també és com una petita marató cada una, Nosaltres també sabem que t'agrada força aquesta cançó. A veure. Where to begin? I can begin to know it. Not that I know it's growing strong. Was in the spring. Become the summer. You believe you come along. Touching hands, reaching out, touching me.
look at the night and it seems so lonely. I fill it up with all the joy. And when I'm good, hiding around small shoulders, look at it high behind you. Touching one, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline. Vinga, som-hi, va. Bé, ara sí, procedirem a fer l'entrega de premis. Començarem amb la Lliga Trial. Abans, però de començar, us demanem que si feu fotos les publiqueu a xarxes socials, ens etiqueteu a Xiflog, que compartirem totes aquelles fotos que puguem, que haguéssim estat etiquetats. També us demanem que us quedeu aquí perquè us farem la foto de tota la categoria, d'acord? Ara sí, la Lliga Trial, comencem amb absolut masculí, al 5è lloc, segundo Sergio Peruacci. El quart ha estat el Marc Collado Catalán. El tercer, el Miguel Soler López. Cinquè, tenim aquí el segon. Segon, Edgar Gil. I el campió, el Paco Castillo Carrascal. Seguim amb l'absolut femení, en 5è lloc, Catherine Cajiao Sánchez. En quart lloc, l'Olga Sierra Bernat. La tercera, Cíntia Puliga. I subcampiona de la Lliga Trial, Belén Miñana Gómez. I la campiona, Rodío Ríos Ortega.
superclubs mixtes de la Lliga Traial. Els tercers han estat Fan Runners Club Esportiu. Els segons, Sedentaris.cat Estat de Barcelona. I els campions i campiones Fantastic Race. Hombre, tú sí porque corres. Yo estoy en todas. Ya somos reglas. Mira. Els guanyadors han estat Fantastic Race. Moltes gràcies i enhorabona. A continuació passarem a la Lliga Championship. Deixem la categoria absoluta pel final i comencem per la sènior masculí. En tercer lloc, Àlex Rodríguez. El segon ha estat l'Àlex Castan Bolaños. I el primer, Manel Mérida Caminal. Pel que fa al femení, si voleu quedar-vos aquí, esperem el femení. En tercer lloc, la Mamen del Castillo Acevedo. La segona, la Jessica Verdán Garrido. I la campiona, Sonia Reguant López. A continuació, anem amb la categoria de 35 a 39 anys. Homes, el tercer classificat, Alberto García Eras. En Carles Monlló Vegas. I el campió, Rubén Gómez Casco. Pel que fa a les dones de 35 a 39 anys, la tercera, Cristina Silva Feliu. La segona, Fedora Arispaik. I la campiona, Sonia Gordillo Jiménez. Sí. Pues la de mañana. Pel que fa als homes de 40 a 44 anys, el tercer, Antonio Roldán Carmona.
David Cribillers Galobardes. I el campió Juan Ignacio Pieras Martín. Felicitats. Pel que fa a les dones de 40 a 44 anys. Tercera classificada, Georgina Ivana Cruz Moya. La segona, Rocío Ríos Ortega. I la campiona, Melina Araque Becking. Seguim amb els homes de 45 a 49 anys. El tercer classificat, Sven Willemse. El segon, Ramon Nou Castell. I el primer, Marc García Jiménez. Sí, que guai. Seguim amb les dones de 45 a 49 anys. La tercera classificada, la Núria Salvat Rovira. La segona, la Mari Carmen López Cáceres. I la campiona, Florence Bertolet. Seguim amb els homes de 50 a 54 anys. El tercer classificat, Alberto López Prieto. El segon, el Jordi Tintora Bondia. I el campió, Edgar Gil. Seguim amb les dones de 50 a 54 anys. La tercera classificada ha estat la Mònica Borés Sánchez. La segona, l'Ester Pascual Fortea. I la campiona, Eva Roca García.
Seguim amb els homes de 55 a 59 anys. El tercer, Juanma Fernández González. El segon, José Gámez Espejo. I el primer, José Rodríguez Lucena. Seguim amb les dones de 55 a 59 anys. La tercera ha estat la Teresa Vidallet Mestres. La segona, la Belén Miñana Gómez. I la primera, Isabel Abril Centeno. Donde tengo premios 3. ¡Guapa! Seguim amb els homes de 60 a 64 anys. El tercer, Pau Núñez Navas. El segon, segundo, Sergio Querugachi. I el primer, Ricardo Cánovas Collado. Seguim amb les dones de 60 a 64 anys. La tercera, Concha Coca Comelles. La segona, Helena Segura Rius. I la primera, Eulàlia Alonso Carbonell. Seguim amb els homes de 65 a 69 anys. El tercer, Antonio Roldán Pérez. El segon, José Fernández Torrejón. I el primer, Juan José Alquézar Lluç. Seguim amb les dones de 65 a 69 anys. La tercera, Lourdes Riera Ribas. La segona, Teresa Recuerdo Rubio.
Maria Manuela Villoro Antón. Procedim amb la categoria d'homes de més de 70 anys. El tercer, José Manuel del Arco Camueiras. El segon, Víctor Gutiérrez Gómez. I el primer, Eduardo Inés Barrios. Continuem amb les dones de més de 70 anys. La tercera, la Luz Marina Velázquez Puentes. La segona, Maria Mercè Mata. I la primera, Rosa Garrido Vendrell. A continuació farem pas al lliurament d'una de les categories més importants, els absoluts, absolut masculí. El tercer ha estat el Marc Parelló Campanyà. El segon, el Blai Hermoso Torné. I el campió, el Juan Manuel Álvarez Ramos. Seguim amb l'absolut femení. La tercera ha estat l'Ana Belén García Rull. La segona, la Yolanda Riera Gironta. I la campiona, Míriam López Cuerva. Seguim amb el rànquing masculí 2025. El tercer ha estat segundo Sergio Perugacci. El segon, Cristian Alonso Martín. I el primer, Miguel Soler López.
femení 2025. La tercera, Eva Brañas Blanco. La segona, Mònica Gures Sánchez. I la campiona, Isabel Abril Centeno. Ara donarem premis a les persones que han participat a més curses durant aquest 2025. Comencem amb el tercer, que amb 46 curses ha estat el Cristian Alonso Martín. El segon, amb 47 curses, ha estat el segundo Sergio Perugacci. I la persona que ha fet més curses durant el 2025, amb un total de 50 curses, ha estat el Miguel Soler López. Una vegada lliurats els premis individuals, anem als premis dels equips de la Lliga Championship. Comencem pel masculí, en tercer lloc, corredors.cat. Masculí, corredors.cat. En segon lloc, Fantàstic Race, dels equips masculins. I els campions, sedentaris.cat, Estate Barcelona. Seguim amb els equips femenins. El tercer classificat ha estat Set de Córrer. Les segones, Fondistim. I les primeres classificades, sedentari.cat, Estate Barcelona. Superclub se quiere otra vez. Superclub se quiere otra vez, Que el Superclub se quiere otra vez. Superclub se la
Déjalo por ahí. Els tercers ha estat cuidadors.cat. Els segons ha estat Fantastic Race. I els primers i les primeres, sedentaris.cat, Estat de Barcelona. Felicitats a tots. Moltes gràcies per ser aquí, fins aquí el lliurament de premis de la Gala Championship i de la Lliga Trial. A continuació, si voleu, tenim un petit refrigeri per brindar tots junts aquí al final. Abans els nostres companys Dreamers ens tocaran un parell de cançons per finalitzar l'acte. Gràcies i enhorabona a tots.